Avui parlarem de les biblioteques del món antic. Per parlar de les biblioteques hem de parlar de l'escriptura, bàsicament perquè sense escriptura no hi hauria biblioteques. L'escriptura sorgeix eh, fa milers d'anys per necessitats d'economia, economia que vol dir la gestió de la casa. És a dir, en els antics palaus es necessitava portar registres comptables de cobraments, de pagaments, de la quantitat de cereals, d'esclaus... I eh, això genera que els escribes, que eren sacerdots, comencin a fer documents sobre tauletes d'argila. Aquests sacerdots habitaven en el temple i també guardaven, tenien l'arxiu d'aquests documents en el temple. Aquesta vinculació del temple i de les biblioteques es perllongarà al llarg dels segles. Aquesta és la primera funció de les biblioteques, la de ser arxiu, i ho trobem clarament en les biblioteques com la d'Ebla, com la de Nipur, la de Nínive, o com a Ugarit, on apareix ja la segona funció de les biblioteques, que és la de centre d'ensenyament. La Biblioteca de ja trobem documents escrits en diverses llengües això vol dir que la gent sabia els escribes, sabien eh, escriure, tenien perfectament les tècniques d'escriptura de diversos alfabets i, a més a més, coneixien eh, diverses, diverses llengües. Això ens porta a parlar de si s'estan escrivint textos i s'estan traduint, l'escriptura ja ha anat evolucionant i s'estan generant textos, no només registres comptables o, o vinculats amb l'economia, sinó de tota mena, de pensament, d'història, en alts eh, cronològics que els sobirans els interessen, s'ha de fer de testaments, de cartes. i eh, això ens porta a parlar de la tercera funció de les biblioteques eh, al voltant dels temples que eren centres de producció de llibres. Això a Egipte, eh, aquestes tres funcions de les biblioteques, la d'arxiu, la de centre d'ensenyament i de centre de producció textual, està completament consolidat perquè Egipte eh, fa unes eh, aportacions importantíssimes a la història de l'escriptura i de les biblioteques, que són la posar en circulació el paper, en primer lloc, la separació de les biblioteques i dels arxius, en segon lloc, convertir les biblioteques en biblioteques públiques, fins aleshores tot estaven vinculades al Palau i per tant eren biblioteques privades, i en tercer lloc, quan parlem de producció de llibres, estan produint exactament els mateixos llibres que nosaltres, és a dir, inèdits, còpies i traduccions. Per parlar d'Egipte i les biblioteques, s'ha de parlar de la Biblioteca d'Alexandria sense cap mena de dubte, arriba a tenir 700.000 volums, Uh, és un centre cultural de primer ordre on no només s'ensenya, es produeix uh, i s'arxiven llibres, sinó que uh, és un lloc de pensament. Allà sorgeix la filologia perquè es fan unes edicions acuradíssimes. També hi ha una segona biblioteca, que és la primera biblioteca, Uh, és el museu, que està al Temple de les Muses, la segona, és, la més petita, està uh, en el Temple de Serapis, és el Serapeion, i la tercera biblioteca que hem de parlar d'Egipte, que és la segona en volum de l'antiguitat, uh, que és la Biblioteca de Pèrgam, que és la que posa en circulació el pergamí. Després a Roma uh, ja els llibres funcionen pràcticament com nosaltres, biblioteques públiques, privades, comerç de llibres, n'hi ha per, per tot arreu. Aquestes funcions de les biblioteques eh, antigues, que no deixen de ser les funcions que ara tenen les biblioteques, ens recorden aquelles paraules de Pierre Vidal que diu de pensar eh, històricament i considerar-nos subjectes històrics per aquesta voluntat de preservació de, del passat, el present i el futur.